Avui l'entrevista la dediquem a la figura d'Amador Garrell i Soto, un polifacètic granollerí del qual aquest any es celebra el centenari del seu naixement. En parlarem amb la Carme Arenas, la comissària de les activitats que es faran a la ciutat durant tot aquest any. Precisament ahir se'n feia una, la presentació del llibre amb els articles que Amador Garrell va publicar a la premsa local. És La pols a l'oblit, el recull dels articles que Amador Garrell va escriure del 1978 fins al 1997, sobretot al Plaça Gran i al 9-9, però també en altres publicacions de Granollers. Aquest dimecres s'ha presentat en societat com un dels actes més destacats de l'any Garrell i s'ha fet a la Font d'Europa, un dels llocs que apareixen a l'obra. I és que els articles acaben construint una imatge del Granollers del segle XX. Està estructurat, diríem, en unitats temàtiques. Un d'ells són els personatges emblemàtics de la ciutat que Amador Garrell va conèixer i, de fet, són com homenatges a aquestes figures. Després també hi ha un apartat d'aquests personatges, n'hi ha d'escriptors, de pintors, músics, d'escriptors, Joan Oliver o Carles Sindreu, molt vinculat a la comarca, de músics de la ciutat, com Josep Maria Riera, personatges emblemàtics, com mateix el senyor Paco de l'Europa, per tots nosaltres, o bé l'Antoni Comella. El llibre forma part de la col·lecció Marcòlic de l'editorial Alpina i també recorre festes populars, tradicions i records d'infantesa, però a la vegada compta amb reflexions i crítiques de temes que encara avui són d'actualitat, com la corrupció o la llengua. Retrata molt bé un Granollers que ja no existeix, una sèrie de gent que ja tampoc hi són, que van marcar molt a la ciutat d'aquell moment, que encara la continuen marcant i que és un llibre imprescindible per a les generacions actuals i per a les futures. On jo penso que donem a conèixer part de la història de Granollers, dels personatges i la vida quotidiana de Granollers. Podem trobar des de personatges de Granollers de l'època fins a articles d'actualitat, fins a articles que jo penso encara són de rabiosa notícia, podrien ser-ho, vull dir, tota mena. Garrell va néixer el 1916 i va morir l'any 2000. En va destacar la seva tasca com a músic, per exemple, introduint el jazz a la ciutat, però també va exercir de pintor, de dibuixant i de grafista. Com dèiem, al plató de BOTV avui parlarem d'aquest any Garrell a Granollers amb la seva comissària, Carme Arenas. Gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Som conscients a Granollers de la figura d'Amador Garrell i Soto? Jo crec que en bona part sí, perquè si no, diríem, totes les complicitats que hem trobat per organitzar l'any Garrell no haguessin estat possibles, començant per l'Ajuntament de la ciutat i per les moltes iniciatives també privades i per tota la gent que està seguint totes les activitats que anem fent. Jo penso que en bona part sí, l'única cosa és que cal també, diríem, presentar-lo i fer-lo conèixer a les generacions més joves. Què ho fa que Amador Garrell destaqués en disciplines tan variades? La música, l'escriptura, el disseny, l'art... Jo crec que va ser una generació que, malgrat que ell té, diríem, un do creatiu que l'expressa a través de la música, a través del dibuix, de la pintura i també del disseny, en el camp en el qual n'és pioner. Jo penso que, a part de ser un creador, venia d'un pòsit, diríem, familiar, que el portava a ser molt atent a la cultura. I, a més, com a generació, es van trobar, després de la guerra, amb un desert cultural tan gran que van arremangar-se, diríem avui, per fer de tot i per fer-ho de la manera més honesta i segurament la més eficaç. Ara vèiem la presentació del llibre. La faceta d'articulista d'Amador Garrell potser era la més desconeguda. Certament, perquè, esclar, ell no es va considerar mai escriptor, era amic de molt bons escriptors i suposo que, en fi, també la seva humilitat feia que no es considerés un escriptor. El que passa és que, reunits els articles, són d'una gran vàlua literària i d'una gran vàlua documental i sobretot perquè ens ajuden a completar el personatge. El coneixem molt en uns àmbits, però ara el coneixem també en l'àmbit literari, que no desdiu per res, diríem, dels millors periodistes o articulistes del seu moment i fins i tot contemporanis. En els seus escrits hi havia alguns temes recurrents? Bé, ell sempre diu que
parteix de la ciutat, que el seu nucli és sempre la ciutat, i en el seu imaginari sempre hi trobem Granollers, i això és importantíssim. Però, evidentment, Granollers és l'excusa per explicar-nos tot el seu món, que és un món molt ampli. Per tant, es parla, d'una banda, de personatges, els personatges que l'han conformat, alguns, molts granollerins universals, que n'hi ha molts. I, per tant, aquesta és una ciutat que pot exhibir, diríem, haver tingut grans figures en el món de les arts, de la música, de la ceràmica, en fi, de moltes disciplines. De fet, doncs, ell s'apunta, diríem, en aquesta iniciativa i parla dels personatges que també d'alguna manera l'han conformat, que han estat amics seus, que li han fet de mestres, i amb tots ells, diríem, va creant una mica d'història de la ciutat a partir d'aquests personatges, perquè ell creu molt en les persones i pensa que aquests personatges, entendre'ls, comprendre'ls i sobretot conèixer-los en el seu origen, ens portarà a entendre moltes coses de la seva contemporaneïtat. Ens parla també d'aquests personatges, doncs hi ha escriptors, hi ha músics, hi ha tota la intel·lectualitat, no només de granollerina i catalana, sinó també europea i universal, perquè quan parla de músics parla dels grans mites del jazz americà, i per tant, doncs, en fi, és un home que amplia molt les seves figures. Després també hi ha un apartat que hem creat en el llibre que en diem postals granollerines, que són, diríem, com això, com petites postals, on parla de festes, on parla de costums, de personatges també molt característics de la ciutat, i tot això ens ajuda a entendre un model de convivència i una manera de fer d'entendre el món dels granollerins del seu moment. I també hi ha el Garrell crític, el Garrell intel·lectual, que aposta per als temes que el preocupen, que no s'està, diríem, de fer crítica quan cal. És un Garrell autoritat, no autoritari, sinó autoritat, que allò que diu és sempre fonamentat, és sempre enraonat, i això creiem que, i a més ens parla de temes de rabiosa actualitat, la corrupció, la llengua, per exemple, el model de convivència. Per tant, diríem que són articles fets en un moment, però que transcendeixen el seu moment per arribar fins a nosaltres. Encara queden diferents activitats d'aquest any Garrell. No sé si en podríem destacar alguna. Bé, hem arrencat, diríem, amb l'exposició del museu, que es pot veure fins a finals d'abril, El món a través de Granollers. En el marc d'aquesta exposició hem programat diferents conferències per, diríem, projectar una mirada sobre Garrell des de diferents òptiques. Vàrem fer, diríem, el Garrell global, humanista, la setmana passada. Avui serà el moment de parlar del Garrell artista polifacètic, de la mà d'un dels grans del disseny, si no el més gran, que és Enric Satué, i parlarem també de música, de la seva afecció a la música, i com un dels artífecs introductors del jazz a Granollers i fundador del Jazz Club, i ho parlarem amb un periodista també de granolleria, el Donat Puig, que és crític musical. Per tant, vol dir que amb aquestes conferències anem completant aquesta figura, el llibre ens ajuda també a projectar una mirada i aniran passant coses al llarg de l'any, i una, potser la que ens fa també més il·lusió, perquè serà l'acte de cloenda. No sé si hauríem de mantenir una mica l'Anjòlit, però en tot cas ho direm, que serà una festa molt gran al casino, amb la Big Band de Granollers, que emmolarà una de les grans orquestres que va tenir Granollers, que va ser l'Orquestra Selecció. Per tant, convidem a tota la població a sumar-s'hi. Ho anirem seguint. Carme Arenas, comissària d'aquest any Garrell, gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres.